Bona nit i benvinguts al magazín d'aquest dimecres. Avui volem començar amb festa. De fet, aquesta setmana portem una setmana de molta festa. La segona part parlarem de protecció, de com està doncs, tot el tema de seguretat a Ripoll, i ho farem, com sempre, amb el cap de la policia local. Però a la primera part volem parlar de festa, perquè d'això també es tracta, que una cosa no va deslligada amb l'altra, perquè podem tenir festes segures i passar-nos-ho molt i molt bé. Volem parlar de Vilallonga de Ter, perquè arriba una nova edició de la Fira Llonga, 3 dies de festa que començaran divendres, s'allargarà fins diumenge, i tot això ens ho va explicar la regidora de Vilallonga de Ter, la senyora Mònica Bonsoms. Mònica, bona nit i benvinguda. Bona nit. Dic que ens arriba la nova edició de la Fira Llonga, que hi arriba la seva 22a edició. 22a edició, i aquest any hem fet algun canvi, perquè normalment sempre el que era la Fira Llonga es feia el diumenge, i aquest any l'avancem a dissabte i així ho posem al mig de l'agility. Aquesta va ser la decisió, com tenim el campionat d'agility, el Fira Llonga ens encabia més bé al mig de l'agility? Bueno, ens trobàvem que el diumenge a la tarda quedava molt fluix, perquè ja s'havia acabat l'agility i encara la gent no està 100% de vacances, i sempre baixava una mica l'afluència, i hem pensat que aquest any ho provaríem a fer dissabte, que tot el dia hi ha concurs, i el ser ben bé el dia mig del cap de setmana, o el dia fort del cap de setmana, doncs a veure si sortia una mica més d'afluència durant tot el dia a la fira. De fet, el Fira Llonga va néixer sol. Va ser l'agility que es va associar amb el Fira Llonga més tard, no? Sí, és així, però clar, té molta més potència l'agility que la fira en si. A l'agility jo deia que començaria la festa divendres i s'allargaria fins diumenge, perquè és veritat que començarà divendres a la tarda. Quanta gent pot arribar a plegar a l'agility? Jo et diria que uns 200 gossos. Això vol dir molta gent, perquè com que fan diferents categories, no cada dia competeixen els mateixos gossos. Després, segons la categoria, bueno, no sé ben bé ells com s'ho distribueixen. Llavors, té molta afluència de gent. Molta gent puja baixa i molts es queden a dormir per la vall de Camprodon, bàsicament, perquè per Vilallonga no tenim prou allotjaments per tots. Però això és una bona notícia. És allò de dir, són festes que al final, o concursos en aquest cas, i després ara parlarem més del Fira Llonga, però que al final també es dinamitzen la comarca. No és allò que faig un pujar i baixar, sinó que dino, sopo, hermoso i dormo a Vilallonga o a la vall de Camprodon. Sí, va bé això, saps que dones vida un cap de setmana, perquè a part que vinguin a fer una competició, doncs que també coneguin una mica el que és Vilallonga, la vall de Camprodon, i el que deies tu, donar una mica de vida també a la gent que es dedica al turisme. Per això va néixer també el Fira Llonga, no? Per desestacionalitzar tot el tema és a l'agost. Sí, ja des dels primers anys que es fa entre la segona i la tercera setmana, també ara tot depenem de l'agility, després l'anem movent, però sí que la Fira Llonga va néixer, podem dir, amb un batre, que ja l'any passat no el vam fer i aquest any no el tornem a fer. Llavors, per donar una mica de nom, doncs anem posant coses a veure què és la gent el que agafa més o rep més bé, i aquest any hem optat per una gincama d'inflables, que és potser més per mainar d'adolescent, però jo animo a que tothom ho vingui a fer. Podríem dir, a veure, ho diré en castellà perquè és la manera que tots ho coneixem, podem dir que és com una mica d'humor amarillo o no? Sí, és una cosa així, per entendre'ns, i no ho has de fer tot, pots anar fent per separat, o sigui, que no diguis allò que és com una competició, però sí que almenys pots passar una bona estona. De fet, la gincana també serà oberta a la tarda, de matí i tarda, i es podrà anar participant. El dematí què trobarem a Vilallonga en aquest Fira Llonga dissabte? Bé, això sí que sempre hi és, el mercat artesà, i sí que donem sempre visibilitat a la gent que treballa amb les mans, i aquest any hem optat per posar-hi un taller més, podem dir, o sigui que tindrem el ceramista, el llauner i el cisteller. Llavors va néixer això, per veure com treballaven abans al camp o com es feien les coses. Tot el del batre s'ha hagut d'anar acabant perquè la gent
es van fent grans. Sí, el problema de que fem el vàter és que no trobem relleu generacional, no? Sí, sempre queda això i, per exemple, jo ho dic, és trist, però a mi, per exemple, em posessin allà a vàter, no sabria ni per on començar. Bé, podria alguna batolla d'aquelles, em cauria al cap. És trist, però és veritat que quan anem perdent la gent gran es van perdent aquestes tradicions i per no acabar-la de perdre sempre agafem gent que treballi fent tallers i així sempre donem una mica de visibilitat a les feines d'abans. De fet, és veritat que cada vegada que perdem una persona gran perdem un xic de la nostra història, eh? I en el món de la pagesia no podria ser d'una altra manera, malauradament, eh? Hi haurà mercat artesanal, aquesta demostració d'oficis amb aquests tres oficis que s'han triat, que sempre tenen molt d'èxit, aquestes parades. Sí, perquè com que no deixen participar molt a tothom, si tu vas allà et deixen... Primer t'ho ensenyen i després et deixen provar. Llavors... estira petits i grans, perquè tu veure com treballes el fang, o aquest any que hi haurà també el llauner, jo suposo que coses així que quan la veus a treballar és maco de veure, i si et deixen participar i que provis, encara que siguin 5 minuts, la seva feina, a la gent li agrada. Tot això passarà al dematí, a més tenim un clàssic, que és el passatge amb ponis, que també triomfa. Sempre. Jo ho dic, on hi hagi cosa per mainada, i també és una manera d'endinsar-te a la natura, perquè tu pots anar a passejar i normalment entres a camins o fins a la Font Negra, paratges de Vilallonga que són adients per anar-hi, no fa tanta calor i així també veus una mica l'entorn del poble. I aquí hem de sumar aquestes activitats infantils, no la gincana d'inflables que ja n'hem parlat, sinó que tenim totes aquelles activitats, aquell munt d'activitats infantils que ofereix el Firallonga. Sí, sempre, bueno, hi ha el taller de globo, alguna cosa per aigua, ja que fa molta calor, i el de maquillatge, que és el que triomfa a totes les festes. Ja sabem el que funciona i el que no funciona, eh? Sí, sí, ja comencem a agafar. I agafem la mà, eh? Amb 22 anys li hem agafat la mà. Li hem agafat. Al Firallonga. Un nom superencertat per passar un dia diferent. Recordin que serà dissabte i que tenim tots els restaurants a la nostra disposició per fer el menú de pagès. Sí, sempre quan fem una fira demanem a tots els restaurants que col·laborin amb un menú i així donem una mica de vida a tot el municipi. I que divendres començarem amb l'Agility, dissabte també hi haurà Agility, diumenge també hi haurà Agility, o sigui que hem de passar un cap de setmana a Vilallonga de Ter. Sí, sí, a la zona esportiva, que hi haurà festa del dematí a la tarda, segur. És un dia de festa, eh, per Vilallonga? És més un dia de festa i que passa molta, molta, molta gent. Normalment, a totes les fires que veus, i és veritat que és la manera de conèixer un poble. Acabes anant a la fira, però també entres a dintre a visitar. I camines i, com tu deies, acabes coneguent-te'l, que si no, moltes vegades passes amb el cotxe i no t'hi atures. Doncs tenim punt d'aturada aquest dissabte a Vilallonga, i si volen veure els gossos ho poden fer divendres, dissabte i diumenge. A més, és campionat internacional. És campionat internacional. Que l'última edició que va passar per Vilallonga era campionat d'Espanya, si no recordo malament. L'últim... poder que el campionat de Catalunya. O Catalunya, sí. I ara a l'estiu ja fem l'internacional. L'internacional, vaja, que hi ha nivell, eh? Sí, sí. Mònica, que passeu una bona fira, tu ho has dit, eh? Hi haurà calor. Calor, calor, esperem. Però Vilallonga és més fresc. Doncs sí, ara 4 o 5 graus ben bé. De Ripoll a Vilallonga hi ha una diferència de 5 graus. De Camprodon a Vilallonga... un parell. Un fiquem-ne un parell. Vaja, que si volen frescor, Vilallonga, eh? Gràcies, de veritat, per acompanyar-nos, que passeu una bona fira. Ja ho veuen, activitats de cap de setmana i activitats complementàries, eh? Per una banda tenim els gossos d'Agility i per l'altra tenim el Firallonga, que ens ha canviat de dia, però ens ho posen a dissabte, perquè si diumenge volem reposar després de la calorada que passarem aquesta setmana, doncs val la pena. Firallonga, que ens arriba dissabte, els Agility durant tot el cap de setmana. Nosaltres que anem a la pausa i tornem tot seguit. Fins ara mateix.